Tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui ens acompanya de públic una gent molt activa, que camina i coneix molt la natura. Albert, m'han dit que tu ets el portaveu de tot plegat, eh? Ara m'han manat així. Sou el grup Amics de la Natura? Amics de la Natura, que subvenciona una mica l'Ajuntament i organitza el Centre Excursionista, el Club Muntanyenc, excursionistes.cat, i cada 15-20 dies pues, anem a voltar per diversos sectors de Catalunya. Com quins, per exemple? On aneu a voltar? Ui, pues per tot arreu. On aneu a escampar la boira? Des de totes les zones d'aquí prop de la muntanya, de Sant Llorenç i tot això, pues, llavors també anem per la Costa Brava a fer les grans travesses per la costa, anem a Montseny, bueno, en fi, per totes les zones de muntanya. I què passa, que hi ha més homes que dones? Ai, això ja no t'ho puc dir-ho jo. Pues totes les dones que volen venir venen, vull dir que no hi ha discriminació de cap mena. Cap mena, no? Vale, doncs ens hi apuntarem perquè jo crec que fa falta iniciatives com les vostres per caminar, com dèiem la setmana passada, l'envelliment actiu, s'ha d'estar actiu per no rovellar-se, i gràcies per participar aquí al nostre programa. Anem a continuar perquè abans parlàvem amb l'Anna del còdic aquest QR, però abans m'agradaria, Anna, que m'expliquessis aquestes caixetes que tens aquí, perquè el tema cognitiu amb l'Alzheimer, amb la demència, és molt important. Què ens has portat avui, Anna? Pues mira, us he portat una mica de tot. Quan vam començar una mica el projecte social per estar al costat d'aquest cuidador que dèiem, d'estimulació cognitiva, sí, sobretot, per aquest pacient diagnosticat de deterioro cognitiu lleu, doncs vam començar a fer aquestes targetes, que és el joc del memory, el famós joc dels nens, que tothom coneix. La diferència del que tothom coneix amb aquest, quina és? Doncs la diferència és que, com podeu veure, és d'objectes quotidians del dia a dia. La gent gran doncs vol jugar amb coses que no siguin ossets o animalets o cosetes infantils. Llavors, bueno, vam crear aquesta eina d'estimulació cognitiva, que a més de ser el joc del memory, de fer les parelles, ens facilita una mica el poder-los ensenyar aquestes targetes i que puguem parlar amb ells de manera interactiva de quins són aquests objectes, doncs les sabates, la colònia, una cadira. Una mica ens ajuda a que puguin fer aquest procés de reconèixer i encara recordar els objectes de la seva vida quotidiana. Però avui ens vens a presentar una cosa molt més novedosa que fa poc heu estrenat, sí, que és el codi QR. Clar, sí. Molta gent... Què és això, el QR? Ui, això és tecnologia punta. Punta, doncs vinga, apuntem. Això és un nou article tecnològic, per dir-ho d'alguna manera, que ens posa a l'abast la tecnologia. No? Mm-hmm. I bueno, és un codi QR, és aquests codis vídeo... Mira, el trauré. Són aquests codis vídeos. Pots mirar amb aquella càmera, que ens quedarà molt més clar, veus? Ah, sí? Això mateix, sí. Veus? És, perfecte. És un codi que es pot posar a qualsevol objecte. En aquest cas, hem decidit posar-lo en una xapa perquè puguem introduir dades bàsiques del pacient que té pèrdues de memòria, el nom, el telèfon de contacte, si té alguna malaltia rellevant que és important tenir en compte. I aquesta xapeta, si em permets, doncs es posa aquí. Es posa aquí. I així la persona que encara, diem que té aquest inici de la malaltia, que té pèrdues de memòria, que encara va comprar el pa sola, que viu sola a casa, doncs si surt al carrer es pot identificar amb aquesta xapeta, i qualsevol pèrdua, desorientació en un moment, en un parc, doncs una persona amb un telèfon mòbil, amb un telèfon intel·ligent, s'apropa i es llegeix i es descodifica el nom i el telèfon que hi ha aquí. Per posar tot aquest nom, aquestes dades, on hem d'anar? Pues a la web de kernpharma.com. O a la farmàcia. O a la farmàcia. A la web de kernpharma.com demanem xapetes, i les farmàcies demanen xapetes per tenir-les al seu abast, i qualsevol pacient que les vulgui pot anar a les farmàcies a buscar-les. O bé a les associacions de familiars de malalts d'Alzheimer, que són les AFAs, que pertany al CEAFA, que és la confederació amb la que hem treballat aquest projecte. Sí, sí, per la pantalla ens surt tota la informació. Podeu trucar, podeu mirar aquests webs i segur que ens anirà molt bé. I potser a la farmàcia del costat de casa doncs, tenim tota aquesta informació, perquè l'objectiu és escampar-se per el màxim lloc possible. Sí, no? L'objectiu és arribar al màxim de pacients possibles i al màxim de familiars. Per això, una mica la novetat o el que hem volgut nosaltres apropar a la gent és el canal farmàcia, posar Clar. Això a l'abast de la farmàcia, perquè hi ha 25.000 farmàcies a tot Espanya, tothom té una farmàcia de barri amb confiança, amb el seu farmacèutic que li fa tants serveis i que li explica coses, i per això ens ha agradat que no sigui una pàgina web on tu la compres, sinó que vas a la farmàcia del barri, la demanes, el farmacèutic te l'activa, t'hi posa totes les dades aquí dins,
i tu te'n vas ja amb el servei activat. Te'n vas amb la xapeta, doncs, perquè no tinguis cap problema. Anna, Carme, com ho veieu vosaltres perfecte, dues, aquesta xapa? Perfecte, perfecte, m'ha agradat molt. T'ha agradat la idea aquesta? M'ha agradat, sí. No, no m'ha passat moltes vegades, però un parell d'elles, sí. T'ha passat alguna falta de memòria? A veure si tornava o no tornava a casa. Clar. Jo crec que això, aquesta xapeta, Anna, Sílvia, que ens pot ajudar a les persones a tenir una mica més de tranquil·litat i als familiars, no? Com ho veieu? Com ho valoreu? Clar, jo penso que bàsicament el que dona és mantenir l'autonomia d'aquella persona, no? Si tu Correcte. Saps que la persona afectada pot ser que es perdi, però què fas, no? Li talles del tot les ales, sobretot en aquestes fases inicials, dius no pot sortir sol. Bueno, dona una mica més de tranquil·litat als familiars, a dir, bueno, el deixo sortir i si pel que sigui es perd, es desorienta, sé que no, me'l tornaran gràcies a... El tornaran perquè, com deies, les fases inicials, sí. Perquè l'Alzheimer avança, malauradament, no? Sí. Quins són els processos de l'Alzheimer? Clar, és una malaltia que inicialment afecta sobretot a nivell cognitiu, doncs, que vol dir doncs, amb fallades de memòria, amb dificultats per càlcul, dificultats per planificar, però a mesura que la malaltia avança es van afectant altres àrees. Es pot afectar sobretot a nivell funcional, no? La persona cada vegada necessita més ajuda d'una altra persona per fer les seves activitats del dia a dia, vestir-se, dutxar-se, menjar... I també pot ser que s'afecti a nivell conductual, poden aparèixer canvis en, en el comportament de les persones. A vegades associem molt, no? Ostres, que són malalts que es tornen agressius, no? Bueno, alguns sí, però molts altres no, i molts és el contrari, no? Que es tornen apagats, que no tenen ganes de sortir ni de fer res, no? Però no té cura ara per ara, esperem que dintre de poc sí que tingui cura, però hi ha algun tractament. En què consisteix aquest tractament? Actualment tenim dues maneres d'atacar la malaltia. Una és la farmacològica, està clar, és important prendre medicacions que no la curen, però el que sí que fan és alentir el procés. I per altra banda, el que hem de fer és potenciar que aquella persona faci exercicis que activin el seu cervell, no? I aquí és on entra tot el tema de l'estimulació cognitiva. És molt important, suposo que tots els que estem a la taula, el públic i el que ens estan veient, que s'inverteixi en la investigació per arribar més endavant. La Fundació Pasqual Maragall, que tothom coneix aquest 17 de setembre, va fer la campanya Oblits contra l'Alzheimer. ¿Vale? L'objectiu d'aquesta campanya és conscienciar la població de l'Alzheimer i aconseguir finançament. M'agradaria que veiéssim un vídeo perquè tothom coneixerà un d'aquests personatges i que escoltem i mirem molt bé. Te voy a decir el nombre de tres cosas que quiero que me repitas y que para dentro de un ratito te acuerdes, ¿vale? Bicicleta, cuchara, sin apuntar. Bicicleta, cuchara, manzana. In current state of the art, there's no cure, there's no way that we can slow down this disease. Sí. I'm ashamed because we have so much to do and we haven't done it. Enlloc no està escrit que aquesta malaltia hagi de ser impensible. Jo no em vull deixar d'omplegar per la malaltia, quedar-me paradet a casa meva sense poder-me la llogar. No. T'acordes de les tres paraules que t'he dit fer un poquito? Eren tres paraules. Cuenta de que él era una esperanza excepcional para todo el resto de mis pacientes. Tenim massa al cap que l'Alzheimer i les persones estan tancades al món exterior. Perquè veig que hi ha moltes coses que es pot viure bé abans de que passi el pitjor. I aquesta campanya doncs, també dona suport a moltes persones populars, conegudes. Anem a veure un altre vídeo, que segur que aquest senyor que ens explica el coneixeu tots. Les tres paraules que t'he dit hace un poquito. No. Bicicleta, cuchara, manzana. ¿Y tú? ¿De qué te olvidas? És important no oblidar-se de les paraules, de la memòria, del que érem i el que som. Però per això hem de tenir molt suport, Sílvia. Quin és el suport que hem de donar tant al que cuida, tant a la persona que té la malaltia?
Penso que és molt important donar informació, per una banda, és a dir, hem de saber quines són les característiques del nostre enemic, no? A què ens estem enfrontant, perquè realment llavors podrem posar-hi remei, però també suport, suport i assessorament. Anna, tu en aquest punt que has viscut totes aquestes etapes, què et has fet falta? Quina eina? Doncs a mi m'haurien fet falta moltes eines, moltes, totes. Algunes d'aquestes, totes, totes les necessàries. Sí, perquè d'alguna manera aquesta situació que vius, que és d'una renúncia absoluta, et fa viure uns sentiments interns molt contradictoris i acaba passant-te a factura, no? És a dir, una seqüela. Jo també puc dir a la, li puc dir a la Carme que jo també tinc pèrdues de memòria, jo també tinc situacions que surto de la cuina i no sé on vaig. No sé si és de l'estrès brutal que he viscut i que això em tornarà a cedir i tornaré a sentir-me igual, però hi ha unes seqüeles molt importants i llavors jo crec que necessitaríem que ens expliquessin molt bé què vol dir, que hi hagués grups de voluntaris que haguessin passat per l'experiència, que ens expliquessin com, perquè arriba un moment que tu, aquella persona, la vas perdent i com et desesperes. I llavors jo crec que aquí ens haurien de fer donar compte de la capacitat transformadora que pot tenir alhora aquesta experiència. És a dir, jo la visc, la mare no és la mare, però és un ésser que és susceptible, potser més que abans d'amor, no? I aprens a estimar aquella persona d'una altra manera. I quan estimes d'aquella manera, tu et salves, no? Tot això, Anna, jo crec que queda molt apuntat, però jo t'animo que escriguis un llibre, tu que t'agrada llegir, ara escriu. No. Sí, jo t'encoratjo que sí. Anem a escoltar el públic, perquè també fan cares de preguntar coses. Tenim el Joan. Joan, pregunta. La meva pregunta va dirigida a la Sílvia. Aquesta malaltia és hereditària? T'ho dic perquè a casa, malauradament, vam tenir una persona molt estimada que la va agafar i... Hi ha un percentatge molt petit de casos que sí que són hereditaris i normalment són casos que comencen abans dels 65 anys, però és un percentatge molt petit. La gran majoria de casos són que se'n diuen esporàdics. Què passa? Que aquesta és la pregunta que es fa molta gent. La meva mare ha tingut una demència, la tindré jo? O resulta que la meva mare i el germà d'ella... Què passa? Que com que està relacionada amb l'edat i actualment vivim tants anys, i com que és tan freqüent, no és raro que en una família hi hagi un malalt, però no perquè sigui hereditari, sinó perquè toca, no? per freqüència. Ara li toca al Jordi, em sembla. Jordi, pregunta. Sí, jo també volia preguntar-li una cosa a la Sílvia. Com s'ha de reaccionar davant d'uns dubtes que puguis tenir amb un company, amb una persona que tu coneixes, que a tu et dona la sensació que li comença a fallar la memòria i això? O algun familiar, i tu insinues alguna cosa, i jo dic, estàs carregat de punyetes, tu, és clar, jo no, home, no. Com s'ha de reaccionar? La veritat és que no tots els casos comencen com el de la Carme, no? Sent tan conscient dels dèficits. Precisament un dels símptomes que té la malaltia és el que se'n diu anosognòsia, que és la pèrdua de ser conscient del que a un li està passant. Llavors, molts comencen amb això, no? Que són els altres els que sí que veuen aquests fallos, però el propi malalt no se'n dona compte. Llavors, clar, és dur, no? que a un li diguin què és el que està fent malament quan un no és conscient d'això. Llavors, jo sempre aconsello que davant qualsevol símptoma s'aconselli d'anar a visitar un especialista, de visitar el de capçalera, i que sigui el de capçalera el que aconsegueixi fer una derivació a un especialista, a un neuròleg. Josep Lluís, breu. Jo voldria preguntar a la Carme pels canals de comunicació entre persona afectada i familiar perquè les ajudes puguin ser molt més fàcils i molt més fluides. És que des del meu punt de vista jo tampoc sabia demanar ajuda. O sigui, no és una qüestió, és que no saps demanar-la, i com que és una malaltia que inclús abans ho parlava, la paraula demència, sembla que sigui com algo per guardar, tu calles tu i fins que no t'obres i dius, ei, que necessito que m'ajudis, perquè a més les persones que tens al teu voltant, perquè t'han vist d'una manera molt determinada durant un temps, i molt temps, doncs no se n'adonen, no, inclús és allò, però què és aquest despiste, o t'han adonat que aquesta feina està malament, o no sé què, i tu et vas quedant petita, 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 i agafes, doncs, això, depressió.
Clar, jo demanar-li a la persona que tens a davant, exigir-li, clar, no sé, és una pedagogia que s'ha d'anar... Però sí, necessitem ajuda. Quan això surt, seria estupendo tenir la persona que de seguida vegi que és una ferida, que té surt sang, i diu, mira, ferida, sang, tirita. Però és clar, és que no és això. És algo que tu estàs sentint, que tu et veus que les coses no funcionen, que a vegades no s'ho creuen, que a vegades no t'ho creus tu, que a vegades t'empipes amb tu mateixa, perquè... I bueno, però ho has d'acceptar i has de continuar, Carme, i ser feliç. Continuar a ser feliç, ajuda, suport, sí. Però breument, perquè anem acabant, com, els quatre pelgats, com veiem el futur? Sílvia? El futur jo crec que passa actualment amb detectar-lo com abans millor. Abans perquè millor. Com abans es detecti i abans puguem començar a treballar, millor. No? I com que no avancem, no? A nivell mèdic no s'està avançant, a nivell de medicacions no hi ha grans avenços, doncs ens hem de centrar per aquí. Molt bé. Anna. Aprofitant sí. El que ha dit de la indústria farmacèutica una mica, doncs, malauradament és això, no hi ha perspectiva de tenir cap nou fàrmac al mercat que sigui millor dels que tenim actualment. Amb la qual cosa, totalment d'acord amb la Sílvia, el futur passa per una detecció precoç, quan abans millor i poder jugar amb tot això i tenir una estimulació cognitiva des del primer dia. Anna? Jo, des del punt de vista de cuidador, penso que ha d'haver-hi una bateria d'ajuts, un repertori d'ajuts als cuidadors molt més ampli, molt més profund del que hi ha ara, que siguin adreçats a diferents estadis de la malaltia, des de l'inicial, el que ja comença a haver-hi una monitorització molt més seguida, i fins a la fase final, no? Perquè... de moment jo penso que ens han d'educar els cuidadors per la resiliència, és a dir, a veure com puc jo fer tot aquest ajut sense que jo me'n vagi a orris i que a més després jo tingui un aprenentatge i una diríem un benefici personal de creixement, no? Llavors jo crec que això està falla molt. Falla per aquí. Falla moltíssim. Però si falla, hem de millorar. Clar, de falla millorar molt i a més, els ajuts, jo de moment els trobo que es queden a l'epidermis de la situació, no van a la profunditat. Pues que ja que ens han sentit, a veure si es posen les piles, qui s'ha de posar les piles. Carme, per anar acabant, el futur, com el veus? Bé, pues, si això avança, doncs anirem avançant també nosaltres amb... Miraré què haig de fer, els que tinc al costat suposo que també s'estan preparant perquè tindran que fer i res. Afrontar-ho i amb un somriure i tirar endavant el millor possible. Ja anem acabant, però abans no voldria acomiadar-me de tots vosaltres. El proper d'octubre és el Dia Internacional de la Gent Gran. Hi ha la Federació Amics de la Gent Gran que ha creat un vídeo que jo crec que dona molt de sí i que crec que l'hem de viure perquè podem acabar amb un bon somriure. Veiem el vídeo. Es increíble. Ahora que somos mayores, que tenemos tantas cosas que contar, y llega Internet y nos quita hasta los nietos. Sí, porque es que los chiquillos ahora, cuando quieren aprender a hacer un avión de papel, lo buscan en una cosa de esas que se llama YouTube. Si quieren saber cómo eran antes las cosas, lo miran en la Wikipedia. Hemos pasado del abuelito, dime tú, al abuela, ¿no tienes wifi? Pues no, no tengo wifi. Lo que sí tengo es muchas ganas de hablar con alguien. Ya lo veis, entre unas cosas y otras, en esto se ha convertido mi vida, en un monólogo. Ara ho estàvem dient, no, que bo, però malauradament és una situació que molta gent gran es troba, cada dia es troba, i nosaltres ja anem acabant. Jo agraeixo al públic que ha vingut a explicar-nos les seves rutes, els seus camins i les seves preguntes, a la taula que ens ha acompanyat les dues Anes, per aquesta banda, ens ha acompanyat la Sílvia i la Carme, i jo només dius que la setmana que ve tornem a estar aquí amb tots vosaltres, a la nit dels savis, la setmana que ve
teràpies assistides amb gossos. Segur que aquests animals donen molt de sí i donen una gran qualitat de vida a totes les persones. Recordo, la nit dels avis, el proper divendres. No falteu, que tenim moltes coses a dir. Gràcies. Bueno, ja estem, ja podem...